En aquest vídeo continuarem treballant el nostre exercici de llibreta de notes. Obrim l'arxiu, ens havíem quedat aproximadament aquí i quan acabem ha de tenir aquest aspecte. Treballarem avui el format condicional i algunes funcions com la mitjana, comptar i el màxim i mínim. Si ens fixem com ha de quedar, les notes que són inferiors a 5 s'han quedat en vermell, que seria el format condicional, que és el que farem ara. Per fer format condicional, agafem tot el rang de notes i anem a format condicional. I li direm que les notes, o sigui, els valors que estan agafats, que siguin menors que 5, tinguin un estil diferent. Farem un estil nou. Li podem canviar tot, que les notes que siguin menors que 5, que els nombres que siguin menors que 5, tinguin un aspecte diferent. Per començar, aquest estil li direm que és l'estil suspès. I de tot el que podem canviar, simplement canviarem, podem canviar l'alineació, que podem canviar el fons, les vores, de tot el que podem canviar, canviarem només el color. I li posarem color vermell. D'acord. Estil de cel·la suspès, el que sigui menor que 5, i li hem canviat que sigui de color vermell. Com veiem, ara ell detecta quins són les notes inferiors a 5 i els posa amb estil de cel·la suspès, de color vermell. Anem ara al O5 i aquí farem mitjanes. Tenim aquí un botó per fer funcions. Cliquem aquí. Aquí tenim la categoria totes. Jo li vull posar fer una mitjana. Això estarà a la categoria d'estadística. I ara és per treure unes quantes, per anar més ràpid. I ara me'n vaig aquí, mitjana. La tinc aquí. I em diu ja una miqueta què he d'escriure. He de posar mitjana i després tots els nombres separats. Següent. I ara simplement agafaré, puc clicar aquí per agafar el rang o puc agafar-lo directament aquí. Tots aquests aquí, mitjana de tots aquests aquí. Ja m'ho ha fet, de D5 a M5. D'acord. Ja tenim aquí la primera mitjana. Ara, per fer les demés, agafo el quadradet, estiro i tinc totes les mitjanes de totes les notes. Ara, me n'aniré a D17. Faré el mateix. Me'n vaig aquí a l'auxiliar de funcions. Les tinc totes, la puc buscar aquí entre les totes, però com que sé que és una funció estadística, me'n vaig aquí, M mitjana. Següent. Ara agafaré el rang des d'aquí. Serà la mitjana de totes aquestes notes d'aquí. Enter. I li dic d'acord. I ara copiaré totes aquestes mitjanes aquí, arrossegant. Perfecte. I també copiaré aquesta i la posaré aquí. Perfecte. Ara me'n vaig a P5. Aquí comptarà quantes matèries té suspesa cada un dels alumnes. El Jordi Anglès en té 1, 2, 3, 4, 5. Però jo ho puc comptar. Estem a P5, ens anem a l'auxiliar de funcions i li vull posar un compte sí. I això és una funció matemàtica. Me'n vaig a la C, compte sí. I he de posar primer l'interval i després el criteri. Doncs següent. L'interval és aquest d'aquí. L'agafo.
Ja tenim el rang i ara hem de posar el criteri. Entre cometes, els números d'aquest rang que siguin menors que 5 seran comptats. Ja em diu aquí, el resultat serà 5. I ara estiro cap a baix i tenim ja el número de suspeses de cada un dels alumnes. 1, 2, 3, 4, 5. Aquest en té una, sí, efectivament, 1, 2, etc. Sí, ens ho ha fet bé. Ara anirem a D18 i mirarem quina és la màxima nota de l'assignatura de català. Me'n torno a anar a l'auxiliar de funcions. És una funció també d'estadística per reduir el número i he d'anar a posar max. I en aquest cas simplement he de posar el rang. El rang són totes aquestes d'aquí. Quina és la màxima nota entre totes aquestes d'aquí? Aquí ja em prediu que és un 9. Miro, sí, efectivament, la màxima nota és un 9. Ja tinc ara la màxima de català, ara tindré la màxima de cada una de les assignatures. I també copiaré la màxima mitjana. Copio aquí i l'enganxo aquí. La màxima mitjana és 7,1. Ja que estem aquí, canviarem una nota per veure qui està mirant el vídeo. Això és un 5. Perfecte, ara mirarem la mínima. La mínima també, igual. Me'n vaig a l'auxiliar de funcions, li dic que és una funció estadística i és una funció que es diu min. De moment em dona error perquè no he posat res. Següent, li dic quin rang vull, torno a voler totes les notes, enter, i em diu que la mínima és un 2, d'acord, i ara estiro cap allà i tinc totes les mínimes. I ara veurem, copio la fórmula i l'enganxo aquí, quina és la mínima mitjana, 3,3. Doncs sí, això d'aquí no ho havíem posat, és negreta. Doncs gravem, fitxer, anomena IDESA, mòdul 1, guardar, perfecte, ja hem acabat per avui.